El Jordi Santís baixava el to perquè Vilafranca es prepara també pel Pilar de 8 amb folre i manilles. Fixeu-vos, dels novells, dels que acaben d'arribar, descarregant el Pilar de 8 amb folre i manilles, els experts, els veterans, els grans dominadors, els que en saben més de fer aquesta estructura. Ja veureu la diferència, els castellers de Vilafranca, que el tenen més que assumit aquest castell, i a les xarxes socials hem de dir, amb l'etiqueta Castells en xarxa, allau de missatges de felicitació a la colla jove per fer la millor diada de la seva història, però Quim Pilar diu el Dani, Jonathan sense paraules, el José diu brutal, la Marta diu orgullosa de la camisa lila, el Ramon diu pell de gallina. Són alguns dels missatges que ens arriben amb l'etiqueta Castells en xarxa. Castells en xarxa. Ens saluda des de Vacarisses també el Joan Carles, des de Berga el Jesús, que diu que és una gran diada, i el Pau, que destaca que s'han vist grans castells i cap caiguda, i això és molt important també. I això és molt important a una setmana de Sant Fèlix. No ho oblidem, aquestes colles ho estan donant tot, i ho estan donant tot a una setmana d'una de les diades més importants, la més mediàtica de la temporada, segurament. Es demana silenci un altre cop a plaça. Quin respecte més entre les colles. Uns castellers de Vilafranca que fa estona que tenien lligat el seu peu, però que han deixat que la jove el celebrés com tocava, i que, per tant, tinguessin el seu moment de protagonisme. Ara, el moment de protagonisme és pels verds. Uns castellers de Vilafranca que, si descarreguen aquest Pilar de 8 amb folre i manilles, també aconseguiran la millor actuació de la seva temporada i la millor actuació que han fet mai aquí al Catllà, perquè recordem que ja havien fet una actuació similar el 2013, on en lloc del 3 de 9 en folre havien fet el 4 de 9 en folre, però van acabar amb el Pilar de 7. Per tant, un moment molt important també ara, el dels castellers de Vilafranca. Doncs vinga, ja tenim aquí col·locat el Chayo, que és el quart d'aquest Pilar. Abans hem vist el Miki en aquesta posició, ara veiem el Chayo. Són els dos pilanets i després veurem el César, de la colla vella dels Xiquets de Valls. Quart col·locat del Pilar, màxima concentració, buscant un punt de referència just davant seu. I també sentirem el mateix, l'ambient, Fixeu-vos, l'ambient a plaça és de silenci absolut. Quart col·locat i quin col·locat. No s'ho pensen, el Pilar damunt. Intent de Pilar de 8 amb folre i manilles dels castellers de Vilafranca, amb aquesta imatge des de peu de plaça espectacular, amb l'Ajuntament del Catllà, de fons una estampa sensacional per buscar els castellers de Vilafranca un altre Pilar de 8 amb folre i manilles aquesta temporada. És el cinquè que intenten. Els altres 4 els han descarregat. S'ha col·locat ja el quart, com dèiem, el quint i la sisè. I ara està a punt d'arribar a la seva posició la setena d'aquest Pilar. Ja està, setena col·locada del Pilar de 8 amb folre i manilles dels castellers de Vilafranca. I l'enxaneta petitonet, que puja finet, molt finet, sense fer patir les estructures que gairebé no el notaran. Arribant ja al pis de setè, a punt de fer la motxilla d'entrada aquesta enxaneta. Ja el tenim, vinga, va, motxilla d'entrada. Els castellers de Vilafranca el carreguen, sí! Pilar de 8 amb folre i manilles carregat, sense problemes, motxilla de sortida. El moment important i destacat, i també el superen sense problemes. Els castellers de Vilafranca descarregaran el Pilar de 8 amb folre i manilles. Sense problema. És una altra vegada allò de fer fàcils el que és extremadament difícil. El cinquè que descarreguen ja aquesta temporada. Extraordinària actuació també dels castellers de Vilafranca, amb el 2 de 9 amb folre i manilles, el 3 de 9 amb folre i l'agulla, el 3 de 9 amb folre i el Pilar de 8 amb folre i manilles. Millor actuació de la temporada, com deia l'Efren, dels castellers de Vilafranca. Gran prèvia de Sant Fèlix 2015. I quina serenor, els membres del Pilar, com l'han fet xiulant. No han hagut de treballar gens ni mica. Veiem com el moment més important, el moment de la sortida de la canalla, apretaven un palet amb cara de tranquil·litat, amb cara de serenor, com sortia la canalla, i a partir d'aquí res més a dir. Pilar descarregat pels castellers de Vilafranca, que el fan fàcil, el fan realment fàcil. Tenen un folre i unes manilles increïble i un tronc de Pilar que s'aguanta sol. Allà on el col·loquis el descarregaran. Millor actuació dels castellers de Vilafranca aquesta temporada i millor actuació aquí al Catllà. Preguntàvem abans, quina creieu que és la millor actuació dels castellers de Vilafranca aquí al Catllà? Abans us apuntàvem les dues diades. La diada del 2010. Els castellers de Vilafranca van descarregar el 3 de 9 en folre, el 2 de 9 en folre i manilles, el 4 de 9 en folre i el Pilar de 8, aquest que hem vist ara. El 2013 el que feien era 3 de 9 en folre i agulla, 2 de 9 en folre i manilles, 4 de 9 amb el Pilar
però acabaven amb el 4 de 9 en folre, perdó, però acabaven amb el Pilar de 7 en folre. Quina és la millor actuació? Doncs aquí heu de triar vosaltres i per això us hem fet triar. I és que si agafem els 3 millors castells, la millor actuació seria la del 2013, ja que els castellers de Vilafranca van descarregar el 3 de 9 amb agulla, un castell molt important. Si agafem els 4 millors castells, el que hem de triar és la diada del 2010. Tot i que no hi va haver un 3 de 9 en folre i agulla, van fer el Pilar de 8 en folre i manilles i, per tant, millor actuació si comptem els 4 castells. Sí, estic amb la canalla que acaba de carregar aquest Pilar i també amb l'Ibó Jordà. Ibó, un Pilar més. No sé si el fet de que la Maria i el Jan, que són una mica més lleugers, potser que la Carla i la Mariona, això ha influït també en aquest Pilar dels Verds. Clar, la canalla es fa gran, suposo que s'ha d'anar renovant, no? Heu fet la renovació i ni s'ha notat. De fet, vam començar l'any fent-los amb Mariona i Carla. Clar, el que té, que elles no són molt bones, n'han fet molts, però clar, la canalla doncs creix i pesa més i sobretot l'alçada aquesta doncs, que et fa que el Pilar tingui més palanca i que sigui més difícil. Però aquests dos cracs s'ho han currat molt i aquest any han fet el primer Pilar de 6, el primer de 7, el primer de 8 i ja en porten 5 de descarregats, que això és fàcil de dir, però és molt difícil de fer. Maria, no sé si al començar la temporada us imaginaríeu que acabaríeu fent el Pilar de 8. Escolta'm, quan us ho van dir, com us ho veu agafar? Us va fer por o veu dir, no, vinga, va, nosaltres el farem i el descarregarem? El farem i el descarregarem, van dir. El Jan és la primera temporada que va amb els castellers de Vilafranca i només arribar i moldre. Puges de tots els castells i tots descarregats, Jan. Escolta'm, sembla que ets el talismà de la colla aquest any. Sí. Ens dones sort, no? És que ho fa molt bé. És un crac. Escolteu-me, arribar a Sant Fèlix queda demà a l'Arbós, però arribar a Sant Fèlix després d'haver fet la millor actuació de la temporada suposo que dona confiança encara més a la colla, no? Sí, ja m'hi arribàvem aquí amb molta confiança perquè sembla que els últims 15 dies la colla hem fet com un canvi de xip, de dir, és que ja hi som i, hòstia, les colles s'apreten molt i o ens fotem les piles o no hi arribem. I aquests últims 15 dies, doncs ja et dic, les proves estan sortint molt bé, avui ja s'ha demostrat i, hòstia, passos que anem fent doncs ens donen, bueno, confiança i força per arribar a Sant Fèlix i poder fer el que intentarem que sigui la millor actuació de la història. Suposo que veure com altres colles, com la Ciutat de Tarragona també descarrega el Pilar de 8, no us fa baixar la guàrdia a vosaltres, no? No, això mola molt, això motiva i et fa fotre les piles i això fa molt bé el món casteller i ens fa molt bé nosaltres, que estem acostumats a que tothom ens vulgui guanyar i quan veus que, hòstia, les altres colles apreten, que ara acabes de treure aquella força extra, no? I s'hages amb més ganes i més castells i més il·lusió doncs, per com hem anat fent sempre que hem pogut doncs, sortir de les places com a guanyadors, per dir-ho d'alguna manera. Falta una setmana per Sant Fèlix, el Pere ja ha dit que el 3 de 10 va segur, i després algun castellnet, i Castell amb el Pilar. Clar, veient avui com ha anat el 3 amb l'agulla, potser us decantaríeu més pel 3 amb l'agulla o falta veure encara com anirà? Tu què penses, com a pilaner? A veure, sempre quan em pregunteu això dic el mateix, jo no mano i jo faria unes coses i potser els que manen farien unes altres. Però vist que la vella té el 4 amb agulla, que el té impressionant, els tios, jo crec que jo apostaria per una arma que és molt de Castells de Vilafranca, seria el 3 amb agulla, el 3 de 10, evidentment, perquè tenim ganes de tornar a descarregar, i després un castellnet o el que faci falta per intentar tornar a guanyar Sant Fèlix. Molt bé, gràcies, Ibó. Pendent ara del Pilar de 8 de la Vella. Gràcies. Merci.